Hola, soc la bibliotecària i arxivera també d'Es Castell. Per aquest Sant Jordi tan especial que vivim avui des de les nostres cases, que es fa molt estrany, sobretot perquè és una festa clarament per estar al carrer, per viure-la junts, a tocar, però no és així en les circumstàncies que vivim. Llavors jo us animo igualment a que la celebreu des de casa, ja sigui a Es Castell, decorant les vostres finestres i balcons. Hem rebut molts apunts de llibre, també microrelats d'aquestes activitats que hem organitzat aquí a Es Castell, i estem molt contentes per la participació i la resposta de la gent. I bé, us animo a que recordeu aquest espai que ens donen els llibres, la cultura, aquest espai tan important a nivell personal per poder créixer i per poder viure millor amb l'altre en uns moments en què ens donem compte que encara hem de treballar per millorar les maneres de treballar en equip, de fer projectes en comú, moments en què clarament vindran canvis que possiblement ens costaran més o menys, però aquí estem, la biblioteca pública està aquí per ajudar-vos, som garants de la informació, de l'accés a la informació per a tothom, de la cultura i l'educació, i ja estaven en procés de canvi de model i això clarament ens empenyarà més cap aquí. I estic molt contenta de treballar amb les companyes i companys que tinc dins la xarxa de biblioteques. Hi ha moltes ganes de treballar, hi ha molta vocació i per a tothom tot anirà bé si seguim així, treballant units, pensant un amb l'altre. Bé, i per últim només recordar que ja sabeu que tenim el blog Biblioconfinats, on aquí hem omplert amb continguts digitals, fins i tot amb aportacions vostres també, relats que ens heu escrit, poesies que ens heu llegit, i també la plataforma digital de préstec eBiblio per llibres, revistes, audiollibres i pel·lícules també. I qualsevol consulta, ja sabeu, ens podeu escriure a vipescastell@menorca.es. Seguim treballant, seguim endavant i molts ànims a tothom i molt feliç Sant Jordi, sobretot aquest any i en aquestes condicions.